Leroy Merlin para la vida de hoy. ¿Me puedes dar otra? Otra más. Dame otra. Què més doncs si ho dic en xino, en grec o anglès, amb crits de monja, de bon cristià, cants de servi, cançons de guerra, d'odi germà. Ding ding dong, ding dong dong, ding dong what am you? Ei, noi, hey bro, no siguis curt ni tan sorrut. És de molts d'auxilis llargs, de viatges tèrbols, en tants plangis com hi ha. Hipocresies, si tot es queda igual. Ding ding dong, ding ding dong, what am you? Hey, no, hey bro. Cautives, sardes a preu fet. Xabacans de fro, xabacans del món, xabacans de Bipro, xabacans. A tomato, a carrot, broccoli. And tonight we're gonna sing Dance Cinemat Catalan Filmoteca, Cinematec, Johnny Guitar, for Nicolas Ray, and then Ru-Fu-Fu. A classic shit. Aquesta tarda al Doctor Music Festival durant l'actuació dels... Aquí era jo, Doctor Music, Han fet temes propis, com aquest Un Joc Tous, han fet versions de clàssics del rock americà. Un papa... És un altre. Un exili inconcertat, homicidi incontinències en primer grau. Si em sorna. Un èufit practicant, saps prendre el pèl, saps el que vols, saps el que et fas. Sense rancúnies, sense encomanar-te els mals, sense dir-te el nom del pare, El teu i el meu. confessionaris, somnis de bastaix, crues, cruïs
del Càrrega, un nyigui-nyogui amb boga enrovellat. Ei, jugarem al vals dels morts, tots junts, tots dos, ballarem al vals dels morts. Un parricidi en boga, comptes Més cabruts, beneficis tots rentables al 100%. Becaris, falses promeses crues, sufragits bastards, tot per tu, tot teu, un bon sou. Comptes de velles, sense cap regla de tres, subsidiaris, tot es opone, tot et va bé, cerebral. Cara dura, petit angelet petit, cau la vergonya, excuses, amics pedants, sense rancúnia, sense encomanar-te els mals, sense dir-te el nom del pare, tu a lo teu i a lo meu. confessionaris, somnis Sis de bastaix, crues, cloïsses, llagues al coll. Morirem. Morirem. Violí del Càrrega, un nyigui-nyogui amb